del meu monestir hi ha altres indrets amb noms que provenen de la llengua llatina. Els fondals de Llúria es diuen així pels llops, lupus en llatí. Què carai deuen voler per aquests penals? Res de bo, mossèn. Mai són bons per nosaltres els afers dels nobles. Ves que no ens vulguin apujar el cens. Però Ramon Guifré, on ens has portat? Aquesta gent parla de bruixeria. Estàs posant en perill tota la teva família, però és que tu, no, tu la teva. Sí, en sabré jo de bruixes. I aquests anys de collites tan minces ens han obligat a fer-hi conreu per tal de poder donar de menjar als nostres fills. Senyor comte, tingueu pietat de les nostres necessitats i deixeu-nos cultivar aquestes terres. Comte Ramon, demano que aquesta dona sigui sotmesa a un judici de Déu. Així sabrem la veritat sense cap engany. Apa aquí, apa aquí! La prova de l'estimball. La trobo dient, el cas. Estem envoltats d'espadats abruptes. Fem-ho així, dona. Apa aquí! Calleu, camperols! Sigui Déu i la Santa Mare Església. Hem vençut el maligne. Una cosa fa el color aquí, i no són els bolets. Estem ben arreglats! El comte ha impartit justícia! Hem d'acatar-la! Soldat! Això és un assassinat! Això no pot ser! Injustícia! Ego ti absolvo in nomine Patri, Filis et Spiritus Sancti. Amen. Malauradament, avui en dia Déu-n'hi-do. Espero que vulgueu ballar de les mosques i la pobra mosca no va poder volar. Si no temor i no puc veure l'aigua del got i no puc parar amb tu perquè vols ballar, no puc parar amb tu. Llupi! Veureu com dansa els moments, si em mireu el vent del vent, veureu el moment com ens planyar. Pensant en camps per aquí, mai nobody's dancing for now, mai nobody's. Hey!